a la resta d'entitats que estan presents i també a la Corporació Municipal i a l'alcalde Diego Gómez el seu suport. I la taula redona d'avui, que versarà al voltant de temàtiques del mercat laboral, de l'ocupació, la precarietat laboral i també com afecta el finançament econòmic, també a l'hora del mercat de treball i les infraestructures que tenim. I per això moderarà avui la taula i és un plaer i donem la benvinguda a Fulgencio Torremocha, que és membre de la Unió de Periodistes Valencians i que ha sigut coautor de la publicació Crisi al sector dels periodistes i periodistes gràfics a la Comunitat Valenciana i també va participar en el taller organitzat per la Universitat Politècnica de València. És llicenciat en Ciències de la Informació i té una dilatada trajectòria en mitjans de comunicació com el Levante, Las Provincias i Canal 9. Avui tenim també, i donem les gràcies a Arturo León, secretari general de Comissions Obreres del País Valencià, que és tècnic de prevenció de riscos laborals en l'Hospital General Universitari d'Alacant i ha exercit diverses responsabilitats en la Federació de Sanitat i Sectors Sociosanitaris de Comissions Obreres del País Valencià i ha assumit la secretaria general durant 3 mandats. Per part també dels sindicats, tenim a Ismael Saez, secretari general de la Unió General de Treballadors del País Valencià, ha sigut coordinador de secretaries nacionals i membre del comitè en Macosa i secretari general també d'aquesta branca durant 7 anys. Per part de l'Associació Empresarial d'Alzira, de la presidenta Ricardo Morell, és tresorer actualment de l'Associació Empresarial i forma part l'administrador de l'Organització Financera i Tècnica d'Empreses SA. I també volem donar la benvinguda en nom de la Generalitat Valenciana al seu representant, Enric Nomdedeu, que és secretari autonòmic d'Ocupació i director general de Labora, el Servei Valencià Laboral i Formació. També volem agrair la tasca de l'extint Servef, actualment Labora, i la col·laboració amb l'Ajuntament d'Alzira, els programes d'ocupació i de formació, i s'ha demostrat que ha sigut necessària aquesta cooperació i aquesta col·laboració de les distintes administracions públiques en les polítiques que fem d'ocupació. I ja sense més, donarem peu a aquesta taula redona i esperem que sigui d'interès. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tots i totes i gràcies per la vostra assistència a aquesta activitat, una activitat més dintre de lo que és la Setmana de l'Economia d'Alzira. I com haureu vist, el tema de la taula redona, l'ocupació, precarietat i laboral financera, laboral i finançament autonòmic, vull dir, i contem per això en 4 personalitats, 4 veus, crec que suficientment autoritzades per a poder donar-nos informació sobre aquests temes que sempre són actualitat i sempre són candents. Com la presentació ja està feta, jo simplement vaig introduir el tema i vosaltres ja podem intervenir quan vulgueu. I crec que per això podríem iniciar el tema remuntant-nos a l'inici de la crisi, 2007-2008, i veure com ha evolucionat aquesta crisi, com si les mesures preses en aquell moment i al llarg d'aquests 10-11 anys han sigut mesures suficientment vàlides per a remuntar aquesta situació econòmica i aquesta situació laboral. Han sigut mesures suficients, no estava previst que arribarem ara en aquest moment en què estem en una desacceleració i d'alguna manera ens hem trobat perduts. Podem començar a fer exemple que el senyor León. Bon dia, agrair a l'Ajuntament la invitació al nostre sindicat i als organitzadors. En 2007-2008 tiene lugar, digamos, una crisis financiera y económica, una crisis financiera internacional y una crisis económica que busca como un componente propio en nuestro país, como consecuencia de la burbuja inmobiliaria. Hay una destrucción de empleo muy importante, cientos de miles de empresas. Solamente en el sector de la construcción se pierden más de 1 millón de trabajadores. Por supuesto, hay un caso, lógicamente, en la capacidad de recaudación del Estado y, por lo tanto, las políticas que se adoptan para corregir son unas políticas de recorte, unas políticas llamadas de austeridad,
que desde nuestro punto de vista no han sido las líneas, unas políticas que han conducido desde nuestro punto de vista a una gran desigualdad social en nuestro país, a una precarización del mercado de trabajo sin precedentes y a una minoración de la capacidad y de la calidad de prestación de los servicios públicos y de las propias prestaciones de protección social. Para nosotros, las recetas que tienen que ver con la reforma del mercado de trabajo han sido una medida para devaluar los salarios, básicamente, para que pudiéramos competir vía costes laborales. Y yo creo que un país que aspira a ser un país avanzado no puede establecer o tener una estrategia de competitividad vía costes solamente, sino que tiene que apostar por la innovación, por el desarrollo, por la investigación. Y como consecuencia de ello, pues en fin, tendremos oportunidad de entrar, tenemos un paisaje de diversas figuras, laborales, incluso proliferando situaciones de falsos autónomos o tiempos parciales no deseados, un volumen importantísimo de horas extraordinarias que no se pagan o se pagan en B, y un conjunto de la economía sumergida que además es un problema evidente para nuestro país valenciano, que tiene pues, en torno del 23, 95, 97% de economía sumergida. Para continuar, la pregunta, las segundas mesures que han servido para fomentar o estén igual o dicho. Bueno, yo lo primero que querría señalar es que las políticas económicas no son neutras. Hay políticas económicas de derechas y políticas económicas de izquierdas. Y yo quiero que el auditorio tenga claro, esa es mi opinión, que las políticas que trajeron la crisis económica, la gran recesión, que se ha venido a llamar, eran políticas de derechas. Políticas que trasladaban al conjunto de la economía del planeta la desregulación como método para el crecimiento económico, practicando un liberalismo extremo, que efectivamente, como todo el mundo sabe, produjo burbujas financieras, porque el sistema financiero carecía de control, y que, como decía muy bien Arturo, en el caso de España se añadía una burbuja de carácter inmobiliario. Aquello reventó, como también decía Arturo, supuso una destrucción de empleo terrible, que además era imposible de paliar en el mundo. También, como decía Arturo, las recetas que se aplicaron para solucionar la crisis, especialmente en Europa, volvieron a ser políticas de derechas, porque en Europa quien ha estado gobernando los últimos 20 años han sido partidos políticos de derechas o gobiernos de derechas. En el caso de Europa, además, tenemos un problema de falseamiento de cuentas por parte de Grecia respecto de su déficit y su deuda, que trajeron una tormenta terrible que puso en riesgo incluso el mantenimiento del euro como moneda única y, como todos sabemos, pues puso de moda la famosa prima de riesgo. Europa se obsesiona en ese momento por garantizar el pago de la deuda, que en gran parte estaba en manos de ciudadanos de Centro Europa y de Norte de Europa, que habían invertido en bonos de deuda pública griega, y eso... Perdón, me interrumpí. No llega al fondo. Ah. Sí. Bueno, pues eso supuso, en definitiva, la práctica de medidas de austeridad, que lejos de permitir el crecimiento de la economía, lo que hicieron fue sumir a Europa en una situación de anemia económica que todavía se mantiene, con algún caso excepcional como puede ser el caso español. Lo que se pretendió aplicar en España ante la imposibilidad de devaluar la moneda, porque cedimos soberanía en relación con la política monetaria, lo que decidió el gobierno, bajo un epígrafe absolutamente falso, que era el de intentar resolver la autoridad del mercado de trabajo, fue favorecer, trasladar la capacidad de negociación en un desequilibrio brutal en favor de los empresarios, permitir el descuelgue de los convenios colectivos de una manera absolutamente fácil, descarnada, en relación con lo que existía hasta el momento, permitir, desde luego, que los convenios de empresa establecieran salarios y condiciones de trabajo inferiores a los convenios sectoriales, cosa que no había sucedido hasta la fecha, o suprimir la ultraactividad, que significa que cuando uno va a la negociación colectiva y se enfrenta ante los empresarios para disputar el beneficio, pues si no llega a un acuerdo, se encuentra que un año más tarde lo que había conseguido a través de no sé cuántos años de negociaciones decae absolutamente y sitúa a los trabajadores en el umbral del salario mínimo o del estatuto de los trabajadores, y por tanto la presión hacia la parte sindical era brutal. Esas medidas han permitido que, desde el punto de vista de las empresas que pueden o que tienen la necesidad de competir en el exterior, por tanto exportan,
hayan bajado sus costes y, por tanto, efectivamente, ¿para qué negar que eso puede haber significado una posibilidad de competir mayor? Pero también, como decía Arturo, ese no es un buen propósito de cara al futuro, porque nosotros no podemos competir de manera permanente ni constante. Hay un basta ya a esa competición por parte de los trabajadores y las empresas con menos salarios y peores condiciones, porque siempre habrá alguien en el mundo que esté en condiciones de competir en situación más ventajosa con respecto a los españoles. Lo que nosotros hemos venido defendiendo, desde luego, y tiene mucho que ver con Europa, porque es el marco en el que nos movemos, es que no debemos competir entre nosotros de dos maneras que hasta la fecha estamos compitiendo. Una, favoreciendo de manera, yo creo que, de visión de corto plazo, desde el punto de vista de las rebajas fiscales. O sea, no es posible que en Europa nos hagamos un tope fiscal y que, por tanto, queramos captar inversiones a costa de que aquellos que ganan más, pues en vez de pagar más, paguen menos, y por tanto estemos en una especie de subasta entre los europeos, ofreciéndonos a los grandes inversores internacionales, ofreciendo rebajas fiscales. Así no sostendremos el estado de bienestar y corregiremos la desigualdad. Ni tampoco parece razonable que la manera de competir entre los socios europeos sea a ver quién tiene los salarios más bajos o a ver quién devalúa más las condiciones de trabajo. Yo creo que es imprescindible que en Europa hagamos políticas de cohesión social, que por tanto caminemos hacia un salario mínimo interprofesional europeo o caminemos a un estatuto de los trabajadores europeos, y también, desde luego, una armonización fiscal que haga que en el marco de la Unión Europea pues, seamos capaces de competir en pleno de igualdad y, sobre todo, no competir generando que los trabajadores y las trabajadoras, la inmensa mayoría de los ciudadanos, pierdan poder adquisitivo, derechos y capacidad para vivir con dignidad. Porque la consecuencia última de todo esto es que se radicalizan las posiciones, aparecen nacionalismos extremos y fantasmas que recorren Europa con terribles consecuencias, como sabéis, a lo largo del siglo XX. Y esa es la realidad que estamos viviendo, como consecuencia fundamentalmente del juicio de esa desigualdad, donde los ciudadanos ven que se genera riqueza, pero ven que su calidad de vida disminuye y, sobre todo, sus esperanzas. De manera tal que, lejos de contemplar el futuro con optimismo y tener la convicción de que la vida de nuestros hijos será mejor que la de nuestros padres, estar en la sociedad del pesimismo y la convicción de que va a suceder lo contrario. Eso sucede fundamentalmente en Europa y en el mundo occidental. No es así, sin embargo, en el gran gigante que aparece, a veces como una amenaza, otras como una oportunidad, que es el continente asiático. Con toda seguridad, la inmensa mayoría de sus ciudadanos está convencido de que su futuro será mejor. De manera que tenemos un panorama muy complejo, donde es imprescindible que se haga política, que se sepa distinguir entre las políticas de derechas y de izquierdas que tienen consecuencias, que no se concluya, a mi juicio, de manera tanto gratuita y poco reflexiva, que las crisis son cíclicas sí o sí y no hay manera de resolverlas porque es algo así como una especie de maldición bíblica, porque no es verdad, y porque para atender y resolver los problemas de la crisis se pueden aplicar unas políticas u otras. Nosotros defendemos que la política que debe practicarse, desde luego, se correspondía en gran medida con lo que los presupuestos generales del Estado del actual gobierno pretendían llevar a la práctica. Más impuestos de los que más tienen para sostener las necesidades y las urgencias de los ciudadanos, y más inversión para ser un país que compita en condiciones de igualdad desde el punto de vista de la innovación, la tecnología y el desarrollo, y no en condiciones de precariedad salarial, laboral, etc. Molt bé. Bé, al marge de lo que és el marc europeu, ja tornant a l'àmbit més nacional, com si diguem, n'hi ha algun indicador que puga donar-nos a entendre que se pot entrar ja en una recuperació laboral o en una recuperació de drets laborals o de la millora del treball? Senyor Montaner. Jo, sense missió des d'este micròfons, sí. Jo no puc fer una altra cosa que compartir absolutament el que s'ha dit. El que s'ha dit fins al moment, no? La prova és que quan tenim que fer circuits a fer valoracions de com està fluctuant el mercat del treball, trimestralment, mensualment, quan apareix l'EPA, tenim com a referència, ja quasi estem com en 2008. Evidentment, des del 2008 que va ser, res no ha funcionat bé. Quan l'objectiu és estar com en 2008, quan l'objectiu hauria de ser estar com en el 2021. Per tant, és obvi tot el que s'ha plantejat, que efectivament ha estat així. Les polítiques efectivament no són neutrals, hi ha polítiques de dretes i polítiques d'esquerres i generen unes conseqüències determinades i estem en el mercat en el que estem. Per tant, per no repetir arguments, sí que he donat 3 o 4 xifres que apuntalen
que apuntalen el que estàvem dient, per a després entrar. Tenim un mercat laboral ineficient per algunes raons. Parlaven, ho dit, l'economia submergida. Se calcula que en el cas del País Valencià està al voltant del 24%, que això supera el 6% del nostre producte interior brut. S'imagineu què vol dir això? Gent que està en l'economia submergida vol dir gent sense drets socials i un estat que no és capaç de recaptar impostos de tota aquesta economia, i els impostos és l'única manera que hi ha de pagar serveis públics per a tot el món. Treball gratuït, sense entrar en la inexistència o en el mercat laboral o la infravaloració del mercat laboral de les dones. En fi, aquesta foto és prou dramàtica en aquest sentit també, sense entrar en això, en tots els treballs que són treballs però que no són oficis i que per tant no se paga, el cuidador de la família, etc., el cuidar. I tot això, en el treball gratuït podem parlar que el número d'hores fora de la jornada regular, que apuntaven des de comissions, 3 milions d'hores setmanals en el conjunt d'Espanya que no figuren en la nòmina. Algunes no se cobren i les altres se cobren en negre, per tant se'ns escapen. Per parlar una miqueta de lo que seria el mercat, per dir-ho d'alguna forma, fora del mercat, però dins del mercat regular, la precarietat, la recuperació macroeconòmica no ha baixat als nivells que ha de baixar, que és en la nòmina, per entendre's la pèrdua de poder adquisitiu en el cas des del 2012 al 2017 en el País Valencià per als treballadors i les treballadores és d'un 3% contra un 0,7% en el conjunt d'Espanya. Hi ha un desequilibri enorme en els salaris valencians, on la mitjana multiplica per 9,5 els més baixos. Tenim un problema de temporalitat i estacionalitat, no vaig entretindre les taxes de temporalitat, però són francament dramàtiques. Tenim un evident problema d'escletxa de gènere i ja aniríem a parar ja segurament al model productiu. Tenim un model productiu que és el que és l'heredat. Des de la conselleria i des de tot el Consell i de totes les administracions jo crec que se fa un esforç per entendre que hem de modificar el model productiu valencià perquè és clarament ineficient. Treballem moltes més hores que la mitjana europea, per exemple, i sobretot moltes més hores que altres països com Dinamarca. Si treballem 37,7 hores a la setmana, que són 1.695 a l'any, i tenim una taxa de productivitat del 10,9%, mentre que Dinamarca, que treballa 34,5, té el 55,39%, Alemanya treballa 200 hores anuals menys que nosaltres, o Noruega arriba treballant 100 i pico hores menys a l'any que nosaltres, a un 79,9% de productivitat entesa com el producte dividit per el número d'hores treballades. Per què se produeix tot això? Doncs una gran part entenem nosaltres que per part de la falta de modernització d'alguns sistemes productius de les empreses, de mecanització, etc., però sobretot per el que s'apuntava perquè hem decidit, no sé en quin moment ni sé exactament qui, que volíem competir baixant preus. I per baixar preus la primera idea és baixar salaris, mantindre salaris, temporalitat en els contractes, precarietat laboral, i això evidentment no funciona. Ho dèiem, el que ens ve és Àsia, i és veritat, i mentre Àsia siga la fàbrica del món i nosaltres, Europa, siguem un dels principals mercats en els Estats Units, o som capaços de posar-hi així valor afegit a la manufactura que pugui vindre des d'allà, o som capaços d'afegir l'I+D+I més la T de la territorialitat, serà molt difícil que puguem competir en un mercat global, que és un altre dels grans reptes que tenim, que és la globalització. I deia el de l'I+D+I més la T de territorialitat, que sempre diu el meu conseller, per a lligar-ho en el títol d'aquest debat, d'aquesta taula rodona, del finançament, de com ens afecta el finançament. Dèiem bé que aquest govern havia fet un esforç en el projecte de pressupost que se presentava per millorar les condicions laborals, etc., però també per canviar alguns paràmetres que són francament ofensius com a país. Rebem el 12% menys de finançament per a polítiques actives d'ocupació, el 12% per baix de la mitja espanyola, els valencians i les valencianes. El 12% vol dir 66,90 i tants cèntims per persona aturada per a poder fer polítiques actives. I per què? Doncs perquè se van inventar una fórmula polinòmica que primava determinades comunitats autònomes i en castigava a nosaltres. En aquest govern han fet avanços molt importants. De fet, demà
podem, en la reunió que tenim a Madrid de totes les comunitats autònomes, esperem tornar en l'assignació econòmica molt millorada respecte a l'anterior, perquè tot i que estiguen prorrogats els pressupostos, si se vol se pot, algunes coses, i se van poder fer alguns canvis, però a l'hora de fer aquestes polítiques actives que deien des del territori, què podem fer per entendre un mercat laboral valencià més inclusiu, en un marc de relacions més raonable, més pensant en el segle XXI, haurem d'obrir els debats sobre si deien hi ha un fantasma que recorre Europa, que és aquell, però hi ha un altre fantasma que està començant a recórrer Europa també molt més amable, que és el de, i a més jo crec que és des d'UGT que se va presentar un treball en aquest sentit, anem a plantejar-nos si l'objectiu és treballar o l'objectiu és viure bé i per tant anem a compartir el treball que hi ha, anem a veure si les setmanes han de ser més curtes i han de treballar 4 dies a la setmana. Tot aquest debat des d'esta administració ja dic que l'obrim i el posem sobre la taula perquè efectivament el que no podem seguir, com ja s'ha apuntat, és intentant competir per preus, quan això el que significa en la nostra estructura econòmica de país és salaris baixos, contractes curts i precarització i pèrdua de drets socials. I per ahir, evidentment, no hauríem d'enfocar-ho. Bé, ja coneguem la versió dels sindicats, coneguem la versió institucional. Morell, des del punt de vista de la patronal, quina ha sigut l'aportació? Podem dir que ha estat a l'altura de les circumstàncies de la situació? Bueno, ara puc agarrar el fil que s'ha comentat al principi. No sé si me sé. Bueno, respecte al que s'ha parlat abans de puntualitzacions, en principi volia dir que la crisi econòmica no ha tingut zero. La crisi econòmica l'han produït els grups financers que donen l'economia mundial. Això són els que han produït la crisi. Dit això, Europa aplica unes mesures econòmiques que ara entraré a parlar d'elles. Europa ha d'entrar, també hi ha que definir, hi ha que parlar clar i dir que Europa no és una nació. I així ens va dir. Europa és un grup d'interessos econòmics, estem junts allà tots. No se sent? Està pagat. Perdó. Europa és un grup de països que s'han juntat a nivell econòmic. A veure, sí? Se sent millor? No. Com dia abans, Europa és una unió econòmica, però no és una unió política. Què vol dir això? Vol dir que tenim una moneda única, que és l'euro, però que la política econòmica que adopta Europa depèn, diguem que l'euro el domina en un país que és Alemanya, doncs la política monetària europea la fa Alemanya en funció dels seus interessos. És a dir, jo tinc un país que és un país molt exportador i me baixen això, doncs quan més alta la moneda estiga millor. Els països de la perifèria, del sud, com són països que no exportem ni a somiar com exporten ells, què ocorreix? Doncs que tenim un problema perquè la moneda és molt cara i no són competitius. Què fa Europa? Si cada país tinguera la seva pròpia moneda o tinguera l'opció a dir, bueno, jo vull votar i vull decidir quina és la política econòmica, la política monetària que vull aplicar. Lògicament l'euro l'havia de devaluat. Per què? Perquè al devaluar l'euro és més competitiu en el mercat. Que és el que s'ha fet sempre. Quan hi ha hagut una crisi econòmica, quan Espanya tira la peixeta, revalua la peixeta, quan Alemanya tira el marc, revalua el marc, i així és la recepta de tota la vida. Què passa? Com que no ha pogut devaluar l'euro perquè Alemanya dia que no, doncs què s'han devaluat els salaris? Per ser competitius s'han agradat i han devaluat els salaris. I així és el que ha passat. La classe treballadora ha patit tot el col de la crisi. Per altra banda, estem en una Unió Europea on no hi ha una harmonització fiscal, és a dir, que cada país té els seus impostos conforme interessen, no hi ha harmonització laboral, és a dir, cada país té les seves quotes de la seguretat social i les seves normes que volen. I, per últim, tenim que en Europa n'hi ha paradisos fiscals. N'hi ha paradisos fiscals. Per exemple, Irlanda és un paradís fiscal, Andorra és un paradís fiscal, Luxemburgo, el país del senyor Juncker, és un paradís fiscal. Què ocorreix això? En què pot repercutir? Molt senzill, que les multinacionals que estan ubicades en Espanya i en França agarren i quan
fer pagar un d'impostos de més, te diuen, no, me'n vaig a Irlanda. ¿Vale? Entonces resulta que així, en plena crisi, pues, tota la càrrega impositiva està patint la classe mitja, que està destrossant-se, està realment destrossada. La classe alta, la classe baixa no paga, perquè no pot pagar, és normal, i la classe alta no paga impostos. Si volem fer una referència a un exemple molt simple, doncs un treball que guanya a l'any 60.000 euros, bruts a l'any, paga el 30% d'impostos, d'IRPF, el 30%. La Ford, per exemple, o un banc que guanya milers de milions d'euros, doncs paguen oficialment el 25%, que és l'impost de societats, però realment és menys, perquè no hi ha bonificacions, etc., estan pagant menys. Aquest és l'exemple de que això no pot funcionar de cada manera. En quant a clar, avui hi ha un altre error que fa la Unió Europea. Així que, per exemple, els americans, que patien la crisi del 28, i es donaran en compte que la política econòmica, la política que aplicaren, que va ser d'ajustos total, va ser una autèntica ruïna total, es costava molts anys així, s'ensenyaren. I ara la crisi, ells també han patit, les Man Brothers, etc., patien aquesta crisi, què feren? La maquineta del bitllets i ja fer bitllets i ja funcionar, és a dir, injectar al mercat financer diners, injectar diners. I ja funciona. Què ha fet Europa? Al contrari, Europa ha agarrat i ha dit, no, ajustos econòmics. Com si la deuda, al final, l'objectiu és la deuda pública, hi ha que baixar la deuda pública. Ahir tinguem un ponent així, que va estar, vull comentar-ho perquè me va convèncer i tenia raó, estava el ponent així i fent una pregunta del públic i li va preguntar, escolta, Espanya som un desastre, no som competitius perquè deguem 1 bilió d'euros que és el PIB i això és una cosa que ens va afonar i estem afonats i deim així. I aquest home li va contestar, li va dir, mira, el país més productiu del món és Japó, més productiu del món, que allí no hi ha paro, perquè allí n'hi ha un 2-3% de paro, que això se considera que no és paro, un 3% l'estadística que diu que quan hi ha un país un 3% de paro és perquè és un paro que el treballador no vol treballar. Això és el que es considera a nivell oficial. I diu, Japó deu el triple del PIB, el triple. Diu, Estats Units, que és un país que també pareix que funciona bé, una economia forta, deu el doble del PIB. I nosaltres tenim el PIB i estem assustats, i Europa està assustada que el deute és enorme. Aquest home va dir i va demostrar que se pot funcionar molt bé en una deuda elevada. No vol dir necessàriament que una deuda elevada impliqui el funcionament. Per altra banda, en el tema de l'atur, així en Espanya també ha tingut un altre gran problema que Europa no ha tingut antes. Espanya té un mercat laboral, una economia concentrada, lamentablement, perquè quan entràvem en Europa, els governants que ens clavaven en Europa ens vengueren, entre cometes. És a dir, ens agarraren, sí, entràvem en Europa, molt bonic, estem en Europa, però què feren? Ens desmantellaren un munt de petits, ens desmantellaren el tema del ferro, el País Basc i altres zones, el tema textil ens l'han desfet totalment perquè no hi ha proteccionisme de cara a que entren productes fabricats en Xina en condicions, no vaig a dir infrahumanes, però en condicions que així en Espanya l'haurien d'anar a la presó, per exemple. El tema de la taronja ja ni ho comentem, és a dir, la taronja no és que en Espanya Europa no fa una política d'oblidar-nos totalment del tema de la taronja, de l'agricultura, sinó que a més així servim de corredor perquè vinga la taronja de Sud-àfrica a Alemanya para que les demás es puguin vendre en el que siga, ¿no? Entonces, això ha sigut un desastre. Perdona que te llamo, però no tota la responsabilitat la tenim que recaure en les polítiques europees. Molt gran, molt gran. Mal regular o bé per atendre un paro tan elevat, un treball laboral tan precari. Sí. Correcte. Jo parlo de les bases, no? Entonces la economia està basada en construcció i hosteleria, bàsicament està basada sempre en Espanya i Xina, degut a lo que he parlat antes, a la venda que feren de tot el teixit productiu. Què passa? Quan la construcció cau, t'envia al paro un milió de persones que no tenen qualificació. No tenen qualificació. A veure com recol·loques un qualificat, a un no qualificat. I després l'hostaleria estem el mateix. L'hostaleria estem en un sector que quan inicia l'estiu sol i playa, però quan acaba l'estiu, aquests senyors que saben fer. Entonces, això va al fil també que en Espanya, i això vull dir-ho així públicament, en Espanya nosaltres com a empresaris tenim un problema molt gros a l'hora de contractar gent qualificada perquè no ne trobem. És a dir,
pensem que hi ha una desconnexió entre el sistema educatiu a Espanya, el sistema educatiu i el mercat laboral. I és així. I això, quina solució? Doncs hi haurà que parlar de quina solució donem, però el que no pot ser és que tu busques un torner i no el trobis. Tu busques un electricista i no el trobis. Ahí el señor Mundo tenemos que tindrà alguna cosa a esta qüestió, no? És la de l'ocupació i de la formació. Tot i que el sistema de finançament no acompanya massa a que puguem prendre mesures de cara a aquesta activitat. Això és així, però també he de dir que ens hem posat se me sent, no? Dic, sí, és així, però ens hem posat les piles dels agents socials, tant la part patronal com els sindicats signaven esta setmana passada el primer pla de formació professional, precisament per adequar aquestes divergències que hi ha entre la formació que li estem donant a les persones i les necessitats que tenen les empreses. També he de dir que a la millor de vegades no trobem un torner perquè li volem pagar 4 pessetes. Jo si n'hi pagarem sí que ho trobarien perquè alguns sí que els hem format i sí que estan en el mercat buscant feina. I després, no sé qui va parlar ahir, per tant no vull desmentir ningú, però la OCDE sí que el desmenteix. Curiosament, dades oficials, Japó té una productivitat més baixa que Espanya. I mira que nosaltres som, excepte Grècia i Itàlia, els que més baixos de la Unió Europea, 28. Però no ens creguem els mites tampoc. Si fem una lectura exclusivament economicista de quin és el problema i de què ve d'Europa, perquè el problema són les fluctuacions de no sé quantos brothers i no sé què, no, si tenim un problema estructural que va molt més enllà i que s'ha apuntat des del principi, i és que a l'hora d'afrontar les crisis se poden fer polítiques que perseguisquen uns objectius de caràcter social o en polítiques que perseguisquen un objectiu d'intentar eixugar el dèficit que s'ha generat, entre altres coses, per un mal ús general dels fons públics. Dues dades i passa que estaven demanant la paraula als companys de comissions UGT. Diem, Alemanya va bé, Alemanya va bé. També haurem de dir, i Espanya va mal. Haurem de dir, perquè són dades i que està bé també que formen part d'aquest debat i d'aquest posicionament, Alemanya té un 12% de contractes temporals de menys de 6 mesos i més del 40% de contractes fixes. Espanya té un 85% de contractes temporals i un 10% de contractes fixes. A lo millor Alemanya va bé també perquè socialment va bé. I així anem malament perquè la gent no pot comprar-se una casa o no se pot comprar no sé què perquè no sap de què menjarà de 6 setmanes o si tindrà un contracte de 6 mesos. I aquestes coses les han de posar al model calor. Bueno, vamos a ver. Yo creo que hay que hacer algunas puntualizaciones y alguna otra aclaración. Ahora, España tiene una anomalía en el mercado de trabajo que no se justifica desde ningún punto de vista y es el porcentaje de temporalidad. Somos campeones de Europa, con un 30% o por encima de la edad se hacen temporales. Y eso es una anomalía que no se justifica y que hay que corregir, entre otras. Pero esa es la principal. Preguntaba antes el moderador si había algunos indicadores, algunos indicios que apuntaran la posibilidad de un cambio en la situación de empleo. Lo primero hay que decir que sí que hay indicios muy contundentes, porque todos hemos entrado en la crisis, pero no todos hemos salido igual. En el año 2017, este país ya generó 37.000 millones de euros más que el año de la crisis. 17.000 millones de euros se repartieron como dividendos las empresas. Todo ello con 1 millón de empleos menos, porque se destruyeron. Por lo tanto, ha habido un incremento de la productividad vía costes enorme. ¿Por qué? Por la reforma laboral que impulsó el Partido Popular. Y entre otras cosas, lo que ha hecho ha sido modificar la correlación de fuerzas en el ámbito de la negociación colectiva y, por decirlo claramente, reduciendo las capacidades de los trabajadores y de sus representantes a la hora de negociar sus condiciones de trabajo. Pero es que además ha reducido la indemnización por despido, ha facilitado las inaplicaciones de convenio, en fin, un conjunto de medidas que ha debilitado a la parte social en la negociación de sus condiciones, con además la amenaza de que si no firmas el convenio que te plantean, como en un tiempo caduca por esa palabra, por el concepto de ultraactividad, pues tienes que elegir entre firmar algo malo o lo peor, muchas veces, ¿no?
Desde el año 2014, el país está creciendo a tasas del 3%. Quiero decir que, efectivamente, desde el punto de vista macroeconómico, aquí se está ganando dinero. Sin embargo, lo curioso es que se ha producido una devaluación salarial del 7% en el conjunto de los salarios, pero sobre todo del 22% de los salarios más bajos. Aquí hay salarios en este país que son indignos y no se puede pretender ofertar empleo que no te permita ganarte la vida y llegar a fin de mes. Hay salarios de 600 euros, hay contratos a tiempo parcial pero que tienes que completar luego la jornada laboral entera o más de entera. Antes daba el secretario autonómico cifras sobre las horas extraordinarias. En el País Valenciano se hacen 430.000 horas extraordinarias no pagadas o pagadas en B, que equivaldrían a 33.000 puestos de trabajo indefinidos. Son datos de un informe que ha realizado Comisiones Obreras basándose en lo que les ha facilitado el Instituto Nacional de Estadística. En definitiva, hemos entrado todos en la crisis. Las empresas han padecido mucho y los trabajadores también. Pero ha habido una recuperación económica. Y lo que ha pasado es que ha habido un trasvase de las rentas del trabajo a las rentas del capital. En esta crisis, una de las conclusiones es que los trabajadores son más pobres y los empresarios son más ricos. Y eso es lo que ha pasado. Bien, yo creo que si intentamos hacer una foto del mercado de trabajo español uniforme, yo creo que nos equivocamos porque todo el mundo reconocerá que la situación del empleo, de los salarios, incluso de las condiciones de trabajo en el País Vasco son muy distintas a las que pueden ser en el País Valenciano o en Andalucía. Y que la tasa de paro en el País Vasco es sensiblemente inferior a la que tenemos en la Comunidad Autónoma Valenciana, de que los salarios, como decía, son francamente superiores, y eso obedece, en mi juicio, porque en el País Vasco se dan las peculiaridades que caracterizan a los grandes países que tienen tasas bajas de paro, que tienen buenos salarios y es que tienen un fuerte peso de la industria en el conjunto de su economía. Y una industria que puede competir y por tanto salir a los mercados y ganar espacio es una industria que tiene un tamaño de sus empresas lo suficientemente grande como para tener capacidad para invertir, para innovar, para competir, por tanto, con sus adversarios en el mundo. Un país que practica una política de innovación, de desarrollo tecnológico, de gasto en formación importante. Y si vemos los datos de gasto en I+D de nuestro país, tanto del sector público como del sector privado, estamos en la cola. Y ese es, a mi juicio, el elemento fundamental que determina el tipo de mercado de trabajo que tenemos en algunas partes de España, probablemente en la mayoría de las partes de España. ¿Qué hay que hacer frente a eso? Pues predicar menos y dar más trigo, porque todo el mundo dice, y nadie lo discute, que el futuro se conquista con I+D y más I. Y esto lo oímos como una cantinera, como un mantra, como una monserga permanente, pero luego cuando llega la hora de la verdad, brilla por su ausencia ese I+D más I. Luego, si queremos ser un país moderno, competitivo, capaz de pagar buenos salarios y ganar mercados en el mundo, tenemos que hacer esfuerzos para investigar, para innovar, para ser, por tanto, una comunidad autónoma potente en el mundo. Si no lo hacemos y nos dedicamos a sectores de baja productividad, de escaso valor añadido, pues tenemos empresas pequeñas, bajos salarios, las crisis cuando nos golpean nos hacen un daño terrible y, es verdad, cuando llega la recuperación económica, pues, como se suele decir, somos un mercado agradecido que crece con facilidad porque compite en ese espacio. Luego yo creo que la receta es más que sobradamente conocida, lo que hay que hacer es ponerla en práctica y para eso, como decía al principio, hay que pagar impuestos para destinarlos no solo a políticas sociales también, que reparto de la riqueza, sino a políticas de inversión. En definitiva, no deja de ser una empresa o un país. Y si quiere competir en el mundo, tiene que hacer políticas, como haría cualquier empresa, para conseguir valor añadido y salir con ventaja competitiva en el mundo. Se ha dicho que a Alemania le va bien. Yo creo que a los ciudadanos alemanes no me parece que Alemania vaya bien. Tengo la sensación de que eso no es así. Yo creo que Alemania se ha equivocado de manera profunda en la política económica que viene intentando marcar en el conjunto de la Unión Europea. Y los datos de crecimiento económico, bueno, de atonía absoluta en el crecimiento económico, es decir, que no crecimiento económico de Alemania lo ponen de manifiesto.
y el malestar social que permite que grupos de extrema derecha próximos al nazismo como alternativa para Alemania crezcan desde el punto de vista del interés o el aprecio de sus ciudadanos, pone en evidencia que los ciudadanos alemanes, en un porcentaje alarmantemente cada vez más elevado, sienten desconfianza respecto de la economía alemana y del bienestar que el futuro les depara. Luego, yo no comparto que a Alemania le vaya bien, yo creo que a Alemania le va mal porque le va mal a Europa. Y luego, en relación con Europa, que es inevitable, mi juicio, que nos refiramos a ella porque tiene mucho que ver con lo que nos pasa, habría que decir, por ejemplo, que Europa es el gran consumidor de lo que fabrica. Es decir, así como España tiene una tasa de apertura al exterior que está casi en el 70%, es decir, el 70% de lo que fabricamos se consume fuera, y el 70% de lo que consumimos se fabrica fuera, pues Alemania es justo al revés. Europa es justo al revés. Europa tiene una tasa de apertura que no llega al 20%, que es verdad que va creciendo, y es verdad que nosotros somos defensores de una política comercial abierta, que creemos que eso es importante para el crecimiento mundial, para lo que nos preocupan todos los ciudadanos del mundo. Pero hay que tener claro que Europa es capaz de consumir más del 80% de lo que fabrica. Y que, por tanto, tiene la capacidad, si estuviera unida y fuera, como decía el representante de la patronal, convergiendo, pareciéndose más a los Estados Unidos de Europa, tendría la posibilidad, en mi juicio, de marcar una política propia. Porque solo el 19% de lo que consume lo compra fuera. Y, por tanto, tiene capacidad para establecer condiciones a las grandes multinacionales y tener una política económica propia y también una capacidad de marcar políticas sociales y de cohesión propias. Que es lo que deberíamos ser conscientes, que nos jugamos el 26 de mayo, entre otras cosas. Las elecciones son las más importantes que se van a producir en esa fecha. Y luego me gustaría también señalar que desde el punto de vista de lo que es las políticas que en relación con esa supuesta mejora que planteaba el moderador en el mercado del empleo, de los salarios, esos síntomas que lo van produciendo, pues yo señalaría básicamente dos. Una que tiene que ver con la subida del salario interprofesional, que yo creo que viene en gran medida a corregir esa desigualdad que señalaba Arturo y que ha representado que un 3% del PIB se trasvase de rentas del trabajo o salario a rentas del capital y beneficios, se corrige en alguna medida. Y dos, la negociación colectiva. La negociación colectiva es el gran elemento de corrección de las desigualdades, que no es ni más ni menos que, bueno, sentarnos en una mesa empresarios y sindicatos, empresas y sindicatos, para discutir cuáles son las condiciones de trabajo y de salario que debemos establecer para que las cosas funcionen adecuadamente. Para eso se necesitan, desde luego, dos cosas: que se corrijan esos efectos de la reforma laboral que han debilitado absolutamente la capacidad de negociación de los sindicatos, transparencia en la información de las empresas. No es posible que solo nos habla de transparencia cuando las cosas van mal, pero carezcamos de datos y conocimientos de la contabilidad de las empresas cuando las cosas van bien. Hay que tener un camino de transparencia en los dos sentidos, cuando las cosas van bien, cuando las cosas van mal. Y yo creo que cualquiera puede entender que un trabajador valora su empleo, más en un mercado como el español, que tiene un especial interés en que su empresa vaya bien para que le garantice su empleo, sus salarios, sus finanzas de sus familias, que no es necesario que caiga desde fuera le diga lo flexible que tiene que ser, porque él quiere mantener su empleo y si tiene que ser flexible no será. Y por tanto, lo que yo creo que hay que hacer es recuperar ese espacio de negociación colectiva que nos permita ponernos de acuerdo, que ha demostrado con o sin reforma que somos capaces de adaptarnos a las circunstancias. Siempre habrá ejemplos de todos los tipos, pero con carácter general yo creo que es indiscutible. Y luego, bueno, pues la Comunidad Confederal, hemos pactado con la patronal, con la COE y con CEPIME en este año 2018, que reconoce que efectivamente tiene que haber una recuperación de los salarios, que habla de un 2 más un punto, y que yo creo que es la senda que debemos seguir explorando. Es decir, buscar los acuerdos entre los interlocutores sociales, potenciarlos, sin debilitar una parte en beneficio de la otra, transparencia desde el punto de vista de la información y luego desde el punto de vista de lo que se supone que era el elemento fundamental de esta jornada, la financiación. Y aquí, desde el punto de vista de lo que es la Comunidad Valenciana, lo decía el secretario autonómico, nosotros padecemos una situación que es radicalmente injusta. Somos una comunidad autónoma que tiene una renta per cápita por debajo de la media, que hemos ido perdiendo renta per cápita en relación con la media de manera galopante en los últimos 20 años, que en la Comunidad Valenciana en los años 60-70 estaba por encima de la media o en torno a la media de renta per cápita nacional,
pero en los últimos 20 años, como digo, hemos caído de manera brutal en renta, que aún así somos contribuyentes netos al sistema, es decir, que nosotros lejos de recibir más de la media, que es lo que deberíamos recibir para recuperar renta, lo que hacemos es aportar al sistema, lo cual es absolutamente kafkiano y es el único caso de todas las comunidades autónomas que se produce, que eso tiene que hacerse sí o sí y cuanto antes porque es imprescindible que dispongamos de recursos públicos para hacer todo eso que queremos hacer, fundamentalmente en materia de I+D+I, y yo creo que es fundamental, también en materia de inversiones. Es evidente que la competitividad de las empresas tiene mucho que ver con esas infraestructuras, el famoso corredor mediterráneo, el corredor cantábrico-mediterráneo, son elementos fundamentales, los nudos para la conexión con los puertos, con las empresas, eso es muy importante para que nuestra economía sea competitiva, para que nuestros productos puedan salir al extranjero con menores costes. En materia de energía tenemos que hacer un esfuerzo enorme. Vivimos en España en un oligopolio favorecido por los poderes públicos a las energéticas, que penaliza de manera muy grave la competitividad de las empresas. Tiene más peso probablemente que el factor salario. El caso de Alcoa lo pone en evidencia, Alcoa dice que se va porque tiene unos costes energéticos inasumibles y desde luego nada competitivo respecto a nuestros socios. Hay elementos que hay que corregir. Y desde luego los ciudadanos valencianos, las valencianas, tienen que ser conscientes de que sí o sí, de manera imprescindible, tenemos que salir todos con la red para defender una financiación que se ajusta con esta comunidad, que no es injusta desde que vivimos en democracia, que ya lo era antes. Bueno, perquè el temps que tenim està limitat i m'agradaria també donar pas als assistents. Perdó? Señor, no soy yo. Perdó. Saez, senyor Saez. Això estava dient que hem de donar una xicoteta d'intervenció al senyor Morell. Si estàs d'acord, si discrepes o què aportaria des de la patronal a les receptes que estan comentant els sindicats. Te demano, per favor, que sigui molt breu, perquè tenim el temps molt limitat i ens agradaria que pogueren participar i intervindre els... I ahí hay un vici. Després, respecte a la desigualtat, evidentment és de veres que en Espanya la productivitat ha crescut en els últims anys i que això no s'ha treballat als treballadors, és de veres. Però jo volia matisar una cosa, en Espanya si fem dos blocs d'empreses i fem un primer bloc de les empreses de més de 50 treballadors i un bloc de les empreses, ens trobem que les empreses de més de 50 treballadors en Espanya representen l'1%. I la resta representen el 99%, menys de 50 d'empresa, menys de 50. Les empreses que representen el 1% ocupen el 50% dels treballadors d'Espanya. I ahí està el creixement de aquestes empreses. És dir, les empreses, per què? Vaig a explicar-ho de seguida. Les empreses tenen totes les ajudes, tota la enginyeria fiscal, ho tenen tot a favor. Les empreses xicotetes tenim un problema que jo detecte, i és que, diguem que avui en dia al mercat, tots els empreses xicotetes, diguem que els productes que venem van quasi tots a les grans distribuïdors de productes. Què passa? Els grans distribuïdors de productes, des del punt de vista, actuen com una màfia. És a dir, ells agarren, posen el preu de venda, això val tant, i li diuen al productor, això val 3 cèntims. O lo compro o lo dejo. És a dir, que vull dir això que quasi tota la feina xicoteta estem treballant en marxes de cèntims, en marxes molt xicotets. Venem molt, evidentment també n'hi carrega més, perquè quan hi ha creixement venem més, però el marge és molt xicotet, amb la qual els beneficis de l'empresa xicoteta en Espanya no en té massa. Hi ha que acudir més a les grans empreses, que són damunt les que no paguen els impostos que caldria que paguen. I bueno, una cosa que volia comentar també és el tema de la temporalitat, que és un tema interessant. Així no s'ha parlat d'una cosa que jo sé que al sindicat no posarà, però jo és un tema que no ho veig descabellat, estudiar-ho, que he pensat el PSOE que ho portava en el programa o que va dir no s'ha quedat estudiar-ho. És el tema de la motxilla al FEAC, que és un tema que se pot comentar. Jo no sé, seria com donaria per un altre debat, però seria interessant. Donaria per un debat i per una sessió... I possiblement el tema de contracte, i un contracte per al tema de la temporalitat, però sí que tenen clar una cosa, la demanda és molt elàstica. És a dir, avui me poden fer falta a mi 30 treballadors i la setmana que ve me fa falta 4 i l'altre 60. I així la demanda és molt elàstica. Per tant,
és de veres que necessitem una certa flexibilitat laboral per poder adaptar, perquè si nosaltres tenim una empresa en un moment determinat sobrecarregat de treballadors, això són molt mitjà de 20 i 50 dies. Jo no sé si potser també comprenc que el contracte temporal és una lacra perquè incrementa els accidents, dona una inseguretat inclús psicològica a totes les persones, que se va acabar el contracte en marxa a l'atur, correcte. Potser, no sé, també se podria plantejar un tema que algun partit polític ho plantejar, també, el Vicent Vince, d'un contracte indefinit, d'entrar, indefinit, però en flexibilitat, és a dir, tindre unes 5 dies, de fet, sabem que els contractes temporals tenen una indemnització de 20 dies per any. Acaba el contracte 12 dies per any, 12 per any, correcte? Bueno, doncs podíem partir d'un contracte indefinit des del primer dia i que tinguera unes escales d'indemnització. Per exemple, el primer any, 12 dies per any. Si continues un any més, doncs 14. És a dir, fins que hi haguera, a partir dels 3-4 anys, ja s'anara a les indemnitzacions del contracte indefinit que marca l'Estatut. Jo considero que serà un tema a estudiar, però que fora flexible el dret del treball, que l'empresa, en un previst, perquè no tinc feina, doncs tinc que reduir la plantilla i en aquest moment hi ha que fer-ho, et pagues i tot. Però donaria una certa estabilitat. Jo recordo que l'any 1989 se va fer un contracte que va ser el que més s'ha exhibitit en Espanya, que va ser un que es deia el 1989/84, i se'n recordareu, que era un contracte que durava, eren 6 mesos prorrogable fins a 3 anys, en una indemnització de 12 dies per any, per la memòria, i aquest contracte funcionava una barbaritat, perquè no era un contracte causal, tu contractaves i acabaves i punt. Però en Espanya les coses que funcionen, lamentablement, després ho llevaren i aquí t'he vist aquí. Jo vaig estar contractat en aquest contracte. Bueno, de fet, jo estava contractat en un contracte fixe i com era ordre, l'empresa me va convèncer per donar-me a ser fixe i passar-me en aquest, perquè si no, jo així personificat i va beneficiar la reunió, va desaparèixer per això. I segur que de les intervencions de vosaltres sortiran també preguntes molt interessants. Algú del públic vol intervindre? Així en primera fila. Jo li preguntaria a l'amic Jaume que per què la recepta que s'aplica en Portugal, la recepta econòmica que està donant èxit a Portugal, com govern de certes esquerres, resulta que així no se pot aplicar, perquè estic cansat d'escoltar tots els dies en els mitjans de comunicació a la majoria de tertulians, de politòlegs, d'economistes, que la fórmula que s'ha empleat en Espanya és la que cal per eixir de la crisi. Resulta que hi ha altres països molt menys que els nostres, apenas 10 milions d'habitants de mercat, i resulta que allí estan tenint molt més èxit que si el nostre eixir de la crisi en aquests desequilibris que ens passa a vosaltres. M'agradaria que me contestares a veure si és que l'única recepta que se podia aplicar és la que s'aplica en Espanya o per el contrari resulta que sí que hi ha altres receptes molt més afavoribles per als treballadors i per als empresaris també. Sí, bueno, jo he de veure el que tu dius, l'atur en Portugal està molt baix i està funcionant prou bé. Jo no estic d'acord en la política que està portant en Espanya, en absolut, no estic d'acord, no estic defensant-la. De fet, jo soc partidari de, per exemple, ja dic, el tema d'impostos, per exemple, de recaudació d'impostos està fatal, ja ho hem comentat abans, que tota la càrrega la porta la classe mitja. Després, les normes laborals se podien millorar, amb les normes laborals se podien millorar, seria un tema per un altre debat i bàsicament jo no conec molt bé les normes que han aplicat, però jo crec que d'alguna manera així ha hagut una política d'austeritat brutal fins ara, molt gran, incluït el del PSOE, ha hagut una política d'austeritat i en Portugal aquesta política no ha sigut tan forta. Jo crec que aquesta és la clau. La clau ha sigut que allí no hi ha una política d'austeritat tan forta com hi ha a Espanya. Això és la clau, penso jo. Si algú més vol contestar... Algú més vol intervindre, per favor? No n'hi ha més preguntes? Sí, gràcies. És un tema que no sé si tiene el compte y era una cuestión y no sé si se tiene en compte que es el peso y la importancia o hasta qué modo se tiene en compte el empleo público. Y a medida
de afectar a la resta de empleo y si tiene que ser un reflexe en lo que és en qualitat, en lo que és un poc de la vigilància de condicions de treball per a la resta de l'empleo privat. ¿Qué considera dirigir a Sebastián de Ley? Una cosa molt breument, recordar. Crec que només per darrere de Catalunya el País Valencià és la comunitat autònoma amb menys funcionaris per número d'habitants, en una desproporció enorme respecte a altres comunitats autònomes. Quan un govern com és el del Botànic, que està treballant en l'ampliació de drets socials i, per tant, de serveis públics, perquè se presten a través dels serveis públics, tenim un greu problema de mà d'obra interna, per dir-ho clar, de falta de gent, de funcionaris i de funcionàries en l'administració per a poder dur endavant. Quan parlem de que les llistes d'espera són, això és el producte precisament de la falta de personal. Quan compares el número de funcionaris i funcionàries que tenim així amb el que tenen altres comunitats autònomes i les prestacions de serveis que dones així respecte a altres comunitats autònomes o respecte al conjunt de l'Estat, entendrem segurament per què resulta tan difícil. Per tant, és un àmbit més de l'ocupació. Soc absolutament partidari de que traguem a mesura que sigui possible i econòmicament ens ho podem finançar les places que necessitem en formació en els col·legis, en sanitat, etc. I, evidentment, sí, també hem de ser capaços de donar una mostra de la qualitat del treball i de les condicions de treball en l'administració pública que després hem d'exigir també a fora. Passa el micro. Només dir una cosa, quan hem parlat de les hores extres. Ho estàvem mirant ara. Des del 2008 fins així se fan aproximadament, ha anat variant des de 8 milions a 6 milions i mig aproximadament, però la relació entre hores extres pagades i hores extres no pagades no ha variat del 2008 així, per tant no és un problema només de la crisi, sinó d'una estructura mental que ens haurem de fer mirar. Aproximadament el 40% de les hores extres que se fan en l'estat espanyol són dades de l'OCDE. En l'estat espanyol no se paguen i la mateixa OCDE calcula que això són 74.000 llocs de treball que se podrien crear en aquestes hores extres que estan, ja no dic les cotitzades, les no cotitzades. Per tant, jo acabé. Haurem de començar a plantejar-nos tot el que deia dels contractes, de les motxilles, ens haurem de plantejar tot. No pot ser que l'objectiu nostre, ho he dit al principi, siga estar com a mínim com el 2008. No. L'objectiu ha de ser un altre i haurem de plantejar-nos tot, fins i tot ens haurem de plantejar aquesta dicotomia de l'oferta i la demanda del treball. Tu no pots treballar perquè no tinc oferta de treball. Espera. El dret a viure dignament i el dret a tindre un projecte vital té que passar, en la majoria dels casos, per la renda del treball, per tant, per a tindre un lloc de treball, i això ha de ser preferent a qualsevol altra cosa, i si no, per això tenim les rendes d'integració social, etc. i altres formes. Però l'objectiu és que la gent pugui viure bé i no pot viure bé o no viure bé només en funció de l'oferta de llocs de treball. Per tant, això no és només responsabilitat de les empreses, evidentment, ahí és el que entrarà l'administració, però alguna cosa també tindran que fer per part de les empreses. Jo escolto el president de la CEP repetint un argument que s'ha dit abans, i és ha millorat les macroxifres i no les hem traslladat encara als fulls de salari, no les hem traslladat encara a la gent. Per tant, milloren les macroxifres i no millora l'economia de les persones del carrer, tenim un problema estructural que potser en altres països no passa, per tant, no tota la culpa podrà ser de la Unió Europea. Sí, bueno, el número de funcionarios es un indicador de calidad democrática también. Allá donde los países tienen mejores derechos y tienen mejores condiciones, los servicios públicos están mejor dotados de empleados públicos, ¿no? Para la redundancia. Aquí en este país hemos sufrido un problema, y es que como consecuencia de las políticas de austeridad, una de las medidas que adoptó el gobierno del Partido Popular fue establecer las tasas de reposición de efectivos, situándolas en el 0%, es decir, que no se han podido, que no se pueden crecer las plantillas más allá de las tasas, de reemplazar las tasas vegetativas. ¿Vale? Además, en el caso del País Valenciano, se nos penaliza porque como consecuencia de la infrafinanciación que tenemos, no podemos cumplir con determinados indicadores económicos y eso nos impide crecer, como digo, en las plantillas. Entonces, yo creo que las políticas de empleo público son fundamentales, el empleo público es una referencia fundamental de trabajo digno. Y además quiero compartir con vosotros que la Unión General de Trabajadores y Comisiones Obreras han conseguido introducir
en un acuerdo con el Botanic, en una modificación en la Ley de Fomento de la Responsabilidad Social que permite garantizar derechos a los trabajadores que prestan servicios en el ámbito de las administraciones públicas a partir de empresas privadas, es decir, contratas y subcontratas. ¿De qué manera? Garantizando el derecho de esos trabajadores a la subrogación cuando hay cambio de empresa. Y en segundo lugar, tomando como referencia el convenio sectorial correspondiente y evitando que se apliquen convenios de empresa que lo que hacen es tirar los salarios a la baja. Y además establece dos garantías también para los usuarios. Uno que es que se tiene que determinar el número, el número de trabajadores, el volumen de las plantillas y el número de horas destinadas para prestar ese servicio. Son garantías, como digo, de una prestación de un servicio en garantía. Bien, yo voy a decir esto último que comentaba Arturo. Yo simplemente haré la siguiente reflexión. Cuando estamos hablando de empleados públicos, estamos hablando del tamaño del Estado. Y yo creo que aquí los ciudadanos sí tienen que tener claro cuál es su apuesta. Si la apuesta es un Estado más pequeño, un Estado donde lo único que se garantiza es la seguridad exterior e interior y bueno, pues, los elementos más imprescindibles que un Estado debe garantizar a sus ciudadanos, o el Estado se implica de verdad, quiere actuar en la economía y por tanto quiere corregir las deficiencias del mercado. Ese es el elemento fundamental de discusión. Un Estado más grande es un Estado que recauda más y por tanto interviene más en la economía y en la calidad de vida de sus ciudadanos. Es decir, que apuesta, que toma decisiones. Un Estado pequeño es un Estado que entiende que el liberalismo económico, que el mercado debe funcionar a su libre albedrío, que es la mejor manera de que la economía funcione, que como decía Adam Smith, la mano invisible lo corregirá. Yo creo que ese es el gran debate. Nosotros apostamos por un Estado que se implique, un Estado que sea grande, que sea poderoso, que tenga capacidad para intervenir y corregir, no que sea mastodóntico y se convierta en un instrumento ineficiente, pero sí que encuentre un equilibrio que, sin renunciar a hacer política, que es lo que se hace desde el Estado, intervenga. Y apostamos por eso. Y eso significa necesariamente pues, tener una sanidad con buenos profesionales suficientemente dotada, unas escuelas desde los 0-3 años hasta la universidad que permita la igualdad de oportunidades entre los ciudadanos y que tenga carácter público y universal. En definitiva, lo que hemos construido en Europa en los últimos 80 años, que es el Estado de Bienestar y que está teniendo función. ¿Y hay alguna otra intervención? Sí, ahí, por favor. Bueno, la meva pregunta anava un poc a tots els membres de la taula. Si pots alçar-te i dir una miqueta. Sí. Bueno, la meva pregunta aniria a tots els membres de la taula i és referida a un col·lectiu, que ja no són tan col·lectiu, que és més de la mitjana de la població, les dones, que no heu fet ninguna referència a ningú dels membres, i m'agradaria que me digueu quines són les prospeccions que vegueu de cara a l'ocupabilitat en igualtat. Jo crec que he fet al principi el parlar dels greus problemes del mercat de treball, una era precisament l'escletxa de gènere. Per exemple, del 2021 la taxa d'atur femení és 3,8 punts superior a la masculina. Hi ha una diferència de salaris homes-dones d'un 13,5% en el període 2010-2016, en el que són el cas valencià, que són aproximadament 5.322 euros de diferència de la nòmina d'un xic a una xica. En els contractes de jornada completa dels homes són el 60,79% contra el 39,21% de les dones, i si mirem per salaris dels contractes temporals la diferència és de 1.600 euros, que és un 11,8%, i en els indefinits de 7.024, que és un 37,6%. No ho dic perquè ho portava preparat, perquè efectivament pensem que és un dels grans problemes que he fet. Des de l'hora, tots i cada un dels programes d'ocupació i totes les nostres polítiques entenen perquè efectivament no és un col·lectiu en risc d'exclusió, sinó és un problema absolutament transversal perquè tots els col·lectius, siga professionals, siga per famílies formatives, siga per rangs d'edat, el problema persisteix en que les dones estan infravalorades en el mercat, pitjor pagades, etc., per no entrar al que havia fet jo un apunt al principi també d'aquesta economia oculta i no pagada, que és la cura de la família, etc., que en algun moment de la història els troglodites van decidir que això no seria ocupació, que era un treball que no se pagava i que regava absolutament sobre les dones. Per tant, en la nostra transversalitat de totes les ordres sí que està això, en el sentit de que quan s'ofereixen ajudes a la contractació a una empresa o una entitat pública, per exemple, per posar només un exemple,
el 100% de l'ajuda se dona si la persona contractada és una dona i en el cas que sigui un home és el 86 o 87% aproximadament, per no entrar en moltes altres ajudes específiques i concretes destinades a les dones autònomes que es queden embarassades, que puguin 6 mesos abans contractar a una altra dona perquè tingui el negoci i després ella podrà quedar-se en casa el temps que necessiti sense que el seu negoci se'n vagi en obris, més la quantitat de qüestions de política, d'igualtat i d'equiparació que no depenen formalment de nosaltres com a Generalitat, sinó que són polítiques que depenen del marc legislatiu estatal, però en els que estem som damunt per a intentar influir per a que se vagin millorant. Bé, si hi ha alguna altra intervenció, una última intervenció, perquè tenim que acabar ja. Doncs sí, tenim 2 intervencions més i tenim que acabar, lamentablement tenim que acabar perquè és l'hora. Bueno, no sé. Sí, ja s'ha fet. Res, bueno, és que no se sent, no diuen el micro. Res, jo volia traslladar 3 qüestions que crec que al final estan relacionades, no? Perquè me donaran una miqueta la vostra opinió, sobretot m'interessava la visió en aquest cas des dels sindicats, no? Perquè crec que estem parlant de problemes que moltes vegades són conjunturals i a vegades ens oblidem dels estructurals, no? I crec que hi ha 3 qüestions que com a mínim mereixen una reflexió i vosaltres compartís que viviu una miqueta com ho veieu. Per una part, el tema del canvi tecnològic, de l'automatització, és a dir, anem cap a un món on és possible cada vegada automatitzar cada vegada una major part de la producció. De fet, hi ha una desvinculació evident entre la productivitat i l'ocupació, que se veuen les dades, per tant, més producció no equival a més treball i això implica d'alguna manera un replantejament de tot el model laboral i de la concepció del treball, de la seva extensió, etc. Això per una banda. Després, per l'altra banda, el tema de la sostenibilitat. Estem parlant tota l'estona de creixement, no? És possible aquest creixement limitat que estem plantejant com si fora, diguem, d'alguna manera un destí inevitable, aquesta competitivitat en I+D, etc. D'alguna manera, això no mereix una reflexió, d'alguna manera, tenint en compte que els recursos són limitats, l'impacte que fins i tot els desplaçaments al lloc de treball, el mode de vida intensiu que va associat a les altres hores de treball, tot això, no? Crec que aquest factor de sostenibilitat cal incorporar-lo. I per últim, simplement volem mencionar també la qüestió de l'ètica del treball. Estem parlant de problemes de precarietat, de temporalitat, que són innats al model econòmic que tenim, és a dir, són innats a la desigualtat, és innat al sistema de reproducció capitalista, vull dir, és una obvietat. El que passa és que podem tractar d'alguna manera de contrarrestar-ho, no? Però d'alguna manera li estem dient d'aquesta gent que no pot trobar un lloc de treball estable o que no pot trobar ni tan sols un lloc de treball, que aquesta és l'única manera de progressar i de ser reconegut en la vida. I això està tenint un impacte molt important a nivell psicològic de problemes de tot tipus. Per tant, si el benestar de les persones és la nostra prioritat, crec que hauríem de parlar d'això. I ja està, no gràcies. Mira, si us sembla, donem pas a la presentació. Donem pas a la intervenció. Bon dia, gràcies per les 4 intervencions, perquè cada un al seu nivell planteja les coses en les que pensa i creu. S'han dit 2 coses que a mi m'han cridat l'atenció per la meva experiència fundamentalment. Una, que se va aprovar o està a punt d'aprovar-se el 3è pla de formació professional. Jo recordo el primer quan se va fer, que va fracassar per els mateixos motius, que estic convençut que si no n'hi ha implicació de totes les parts en el procés d'integració de la formació professional tornarà a fracassar. I jo tinc una opinió, no sé si és l'acertar o no. Jo he estat molt de temps participant en l'Institut de Formació Professional en el tema de com eixien les persones, els treballadors, eixien formats i com els arreplegaven les empreses. El senyor Montmeleu ha dit una cosa en la que jo compartís completament a una contestació del companyero dels empresaris. I és que si demanen treballadors qualificats i a l'hora de pagar-los es paguen com a peons, no tenim res que fer. Si no aconseguim que la formació professional siga de caràcter imperatiu i obligatori i que ninguna empresa pugui haver ningú treballador que no tinga el seu reconeixement o el seu títol professional, no farem res. I per això s'ha d'implicar tota la patronal, els sindicats estan implicats, que ho conec de bon peu, però si això no se fa, no ho aconseguirem. I si no n'hi ha treballadors qualificats, hi ha que participar en els instituts i donar l'opinió per a veure què és el que necessiten en aquesta zona, perquè hi ha instituts en totes les comarques del País Valencià. I entonces, si la patronal no s'ha implicat
en aquest moviment, en aquest procés, és difícil que els instituts puguen traure les persones formals que facin falta per a aquestes empreses d'aquesta comarca o d'aquesta zona. No n'hi ha altre mecanisme. I si els treballadors no els reconeix la seva qualificació, en aquest cas, el que solem dir, el reconeixement de la seva qualificació no té res a veure. N'hi ha molts treballadors que han fet, no sé dir si són centenars o dotzenes de cursos de formació. Per a què els aprofita la majoria quan van a buscar treball en una empresa? Per a res. Perquè no se té en compte. Per tant, si aquest mecanisme no l'arreglem, però tenim que implicar-se tota la societat en ell, en especial els empresaris, és difícil que continuem millorant la qualitat de l'empleo. Lo contesto la última. Bueno, en lo que has dit de la implicació dels empresaris, evidentment, té raó, tenim que implicar-nos molt més en el tema de traslladar totes les nostres necessitats que tenim al sistema educatiu de cara a que el sistema educatiu, evidentment, ens facilita les coses que ens fan falta. Això és una cosa certa. Estic d'acord amb tu en que, evidentment, un empleo qualificat té que estar ben pagat. El que no pot ser és que amb un empleo, com tu has dit, gent qualificat, que estigui treballant i per 400, un salari de PO, etc. Això no es correcte. Havia de cobrar en funció de la qualificació. I per últim, crec que has comentat... Bueno, realment també n'hi ha que tenir en compte també una cosa, evidentment, molts empresaris necessiten una persona qualificada i el que fan és que directament se'n van a l'atur, que l'atur d'alguna manera tenia que tenir un sistema també per formar a la gent que està fent-ho, però d'alguna manera formar a la gent suficientment de cara que una empresa xicoteta, en aquest cas, vaig a l'atur i diga vull un electricista, pues que n'hi ha gent, vull ètics, que sigui gent, que n'hi ha qualificació també en la gent que està en l'atur. És dir, que tot és correcte. Jo estic d'acord amb tu en el tema de que ens tenim que implicar més, diguem, és empresari, el que ens fa falta, trasladar-ho al sistema educatiu, això hi ha que fer-ho. Tenim que implicar, jo d'alguna manera vaig a proposar que aquest tema s'agilitzi i hi hagi aquesta implicació. Jo m'he tenit que acabar. Vale. Contesten un pic per punt per a que puguin contestar els sindicats a la primera, que també me pareix molt interessant. Este pla d'ocupació la patronal ja l'ha firmat junt amb els sindicats i ara hem estat treballant en la mateixa taula, però és veritat que hi ha un marge de creixement i de millora importantíssim. Home, hi ha dues formacions professionals, l'ocupacional, que depèn de treball, i ja ho fem, ja fem sobre el Servei Valencià d'Ocupació i Formació, fem moltíssims cursos, i hem fet desaparèixer els cursos de 6 mesos i els fem tots d'un any precisament perquè això te dona una qualificació professional que és veritat que en el marc normatiu hauríem d'aconseguir que les empreses l'exigiten. I nosaltres vam fer una cosa que era la Valent Territori, si recordeu que era anar a preguntar quasi poble per poble com creiem que va créixer l'economia per a preparar des de la formació ocupacional a la gent per a aquesta comarca en concreta, perquè no tenia sentit que oferirem la mateixa formació en el territori. He de dir amb satisfacció que Educació en aquest pla ho fa per primera vegada també, fan el seu Valent Territori, per dir-ho d'alguna manera, de forma que els instituts de formació professional reglada i que algun dia espero que estem tots junts, la reglada i l'ocupacional, en el mateix àmbit, puguin també saber-ho. I acabem dient, algú ha fet una referència al País Basc i el model de... Nosaltres ens hem agermanat en l'Ampide, que és en la bona del País Basc, també en Trento, també en l'Oceanimi, que és un think tank britànic que està repensant tot el futur del treball, quan te'n vas al País Basc, que té efectivament una base industrial importantíssima i veus el model de formació del País Basc, dius, senyors, tampoc cal que comencem a pensar de zero, ja tenim molt de camí fet perquè això és un model que està funcionant i de vegades va més copiar els que han arribat primers. Jo dic a vegades que ser un pioner, els pioners se'ls van menjar els illos, van més arribar al segon i ja saps on pots passar. 10 segons, cada uno, y acabem. Bueno, la formación es un elemento fundamental de un modelo económico de producción avanzada y por lo tanto nosotros, sin ninguna duda, apostamos por la formación. No creo que haya muchos problemas para encontrar un electricista porque salen a decenas de los centros de formación profesional. Tendrá que ser algún puesto más específico. Pero bueno, yo creo que bien retribuido
se puede conseguir. Y luego es verdad que hay que mejorar, digamos, esa conexión del sistema educativo con el mercado de trabajo. Eso lo compartimos. Respecto a lo que planteaba el compañero, decir que ahora cumplimos 100 años de la Organización Internacional del Trabajo y está habiendo una reflexión general sobre hacia dónde camina el trabajo. Creo que hay varios elementos que tenemos que tener en consideración, que son muy importantes. El primero de ellos es que vamos a pasar a tener una población de 7.000 millones de habitantes, que para el año 2050 se prevé un desplazamiento de 50 millones de personas por múltiples razones, por las guerras, por el hambre, etcétera, etcétera. Otro de los elementos fundamentales a tener en cuenta es el cambio climático. No podemos seguir produciendo como lo estamos haciendo y tenemos que dar paso a una economía sostenible. Y el cambio tecnológico, todo lo que tiene que ver con la digitalización del trabajo, la robotización, el Big Data, todos esos son elementos que para nosotros supone que tenemos que dar con la tecla adecuada para hacer lo que nosotros llamamos una transición justa. Ese cambio tecnológico es imparable y nosotros apostamos por que sea así, porque va a traer mejoras para la sociedad en su conjunto, pero lo tenemos que hacer de manera que nadie se quede por el camino. Para ello, la formación es otro elemento, puede ser un elemento fundamental. Y, en todo caso, pues habrá que ver si hay que introducir algún tipo de renta universal para corregir pues, algunos errores o problemas que se puedan dar en ese sistema. Para terminar, yo quisiera hacer un resumen solamente de los puntos que yo creo que habría que caminar. Mejora de salarios, reforma fiscal, reforma del mercado de trabajo, mejora de la protección social y de los servicios públicos y apuntar a un modelo productivo de I+D+I. Y en el caso del País Valenciano tenemos que luchar por una financiación justa porque nos condonen la parte de la deuda histórica que ha sido consecuencia de esa refinanciación y porque nos vengan inversiones más o menos acorde al peso poblacional que representamos respecto al conjunto del país. Bueno, a mí me gustaría contestar sobre todo al compañero que nos ha dirigido la pregunta última. Yo creo que la robótica, el cambio tecnológico va a deparar, más pronto que tarde, que efectivamente sean necesarios menos trabajadores, menos mano de obra para la producción. Yo creo que eso es una bendición. Yo creo que la maldición bíblica de ganarás el pan con el sudor de tu frente es algo que la tecnología puede resolver si la política es capaz de colaborar para que eso sea así. De manera que finalmente lo que habrá que hacer es repartir el empleo existente por dos razones, porque eso reparte renta y en segundo lugar porque permite que alguien, cualquier ciudadano o ciudadana, ocupe un espacio en la sociedad, por tanto su lugar en el mundo, que de alguna manera es mi tercera pregunta, la ética del trabajo. Yo creo que la ética del trabajo tiene que ver con eso, porque los hombres y las mujeres que viven en sociedad encuentren su lugar en el mundo, se sientan partícipes de la sociedad en la que viven y en la que quieren trabajar y la que quieren compartir. Y por eso hay que plantearse el reparto de trabajo teniendo en cuenta que tiene que ser un factor que mejore la competitividad. Si repartimos el empleo, pero eso deteriora la competitividad, esto no es determinante. El empleo puede ser hoy 100 y mañana puede ser 90. El empleo tiene que ser hoy 100 y mañana 110. Y para que eso sea así, el reparto del trabajo tiene que ser un factor que mejore la competitividad. Yo sería más partidario, salvando siempre a las situaciones más complicadas, de destinar recursos que fomenten el reparto del empleo que a rentas del tipo que fuera. El otro día leímos en la prensa el experimento finlandés. Yo creo que el experimento finlandés y otros experimentos deberían ir en la formulación de la repartición del empleo y por tanto que los trabajadores que trabajan menos horas no tengan una merma importante en sus retribuciones. Y luego en relación con la sostenibilidad, el envejecimiento no será ilimitado. Bueno, pues nada, es decir, que todavía hay millones de seres humanos que viven en la pobreza y por tanto estamos muy lejos de ese umbral en el que el crecimiento es limitado a su